Hola, hola, què tal? Com va? Soc en David de profedecatalà.com i avui us vull explicar o us vull mostrar com s'escriuen els colors en català, els 10 colors més importants. El primer de tots és el color negre. Negro en castellano. S'escriu negre. Segon color, blanc, blanco. Tercer color, marró, marrón. Quart color, el rosa, rosa. Cinquè, el lila, morado. El sisè, taronja, naranja. El setè, verd, verde. El vuitè, groc, amarillo. El novè, blau, azul. I ja el darrer de tots, el vermell. Bé, fins aquí els 10 colors bàsics en català que has de conèixer i res, per acomiadar-me, doncs convidar-te a la meva acadèmia, profedecatalà.com, si vols preparar-te pels cursos de català A2 i B1. Fins ara tenim fets 2 cursos on preparem per aprovar les proves oficials. Clica aquí a cursos i podràs veure tot el temari i els plans de subscripció. I res, si t'ha agradat el vídeo, fes-li un me gusta, et pots subscriure també i res, ens veiem als següents. Ciao, ciao!